11 i 11 minuts del matí, ja podem saludar la nostra següent convidada, és Norma Pujol, bon dia. Hola, molt bon dia. Exdiputada ja del Congrés dels Diputats per Esquerra Sí. a la demarcació de Tarragona, perquè ja s'han dissolt les Corts, s'han convocat noves eleccions i l'altre dia deia que és una conseqüència de l'arrogància de Pedro Sánchez i també de la responsabilitat del PSOE la convocatòria d'aquestes eleccions. Sí, és així. Nosaltres hem vist durant aquests 5 mesos la incapacitat total de dialogar, de pactar, aquesta cultura que encara no tenen de les coalicions a l'Estat espanyol, i hem vist pues, aquesta irresponsabilitat de Pedro Sánchez, que al final va ser qui va guanyar les eleccions a l'Estat espanyol, incapaç de trobar una solució i una via per fer govern. I a vegades jo em penso que era més l'interès real de tornar a anar a eleccions, que és el que l'ha fet arribar a aquest punt i aquí ens ha portat. La qüestió catalana ha estat clau per a que no s'hagi pogut formar este govern de coalició, perquè, clar, PSOE i Unidas Podemos tenen unes visions molt diferents de com resoldre políticament el conflicte entre Catalunya i Espanya. Sí, jo crec que ha sigut clau i el fet de tindre 15 diputats d'Esquerra Republicana a Madrid ha fet que siguéssim decisius. De fet, a la primera investidura, quan a la segona votació nosaltres ens vam abstenir, sabíem perfectament que a Pedro Sánchez això li molestava, que al PSOE això no li agradava, No li que anava bé. no li anava bé. Però nosaltres el que volíem en aquesta abstenció, i ja ho remarco per si després m'ho vols preguntar, és que nosaltres quan vam fer la campanya vam dir que en cap moment bloquejaríem res, que no donaríem xecs en blanc, però tampoc hi hauria línies, diguem, limitants. I per tant, nosaltres no vam fer res més que posar en pràctica allò que havíem dit que faríem. I què ens vam trobar? Pues que realment això al PSOE li molestava, que per ell seria millor no haver de dependre de la nostra abstenció, i bé, aquí ens hem portat una altra vegada. I per això precisament volem enfocar aquesta nova campanya, aquesta campanya express, perquè només durarà una setmana, enfocar el missatge de que heu de tornar a ser decisius a Madrid, no? Jo Aquest crec... veig que serà el missatge fort, no? Pel que fa Esquerra en aquesta campanya. N'hem de parlar, no? I de fet, jo no sabré si sóc candidata fins passat dissabte, que hi ha el Consell Nacional del Partit, que és l'òrgan qui decideix, no, al final si són les mateixes llistes, en matisos o no, i llavors en PIC sapiguéssim realment qui són els candidats, començarem a parlar de quina és la línia que seguim per a aquestes noves eleccions. Però, evidentment, Esquerra Republicana volem tornar a ser decisius a Madrid. Per què? Perquè creiem que pel conflicte de Catalunya en l'Estat sol hi ha una via de solució, que és la via del diàleg, la via del parlar, la via de la negociació. I nosaltres som els únics que tenim la capacitat de, si som decisius, si som molts, de fer i forçar que a l'altre costat de la taula ens trobéssim un interlocutor assegut, que fins ara no l'hem trobat, i tant pels temes més nacionals com pels temes territorials. A la Diada es va parlar d'unitat d'acció de l'independentisme i ara no estic sentint a parlar d'unitat d'anar junts a Madrid, per exemple, Esquerra i el PDeCAT o Junts per Catalunya. És que hem de distingir bé, discernir el que és la unitat estratègica, la unitat d'acció, del que és anar units, diguem, en una llista electoral. Per nosaltres, Esquerra Republicana de Catalunya, sempre hem defensat la unitat estratègica d'un objectiu comú que sabem tots quin és, i anar en llistes separades ens fa poder abarcar un sector de gent cadascú més específic dels seus ideals. En un objectiu comú, sí, però nosaltres creiem fermament que pel que hem de lluitar i hem de treballar és per la unitat estratègica, per saber quins camins hem de seguir, cadascú des del seu punt de vista, des del seu entorn, des de la seva ideologia, per aconseguir el nostre objectiu, que és al final l'autodeterminació, la independència de Catalunya i aconseguir la República Catalana. Sí que hi ha hagut un debat en aquests últims dies és si els presos polítics i els exiliats han d'anar o no a les llistes, no? Això sí que, com ho veu? Quina és la seva visió? Sí, hi ha hagut aquest debat, tot i que des del moment que es va saber que es convocaven unes noves eleccions, per exemple, el nostre partit, l'Oriol Junqueras i el Raül Romeva, s'hi van posar a disposició del partit per tornar a encapçalar les llistes. Nosaltres creiem que és legítim, que té molta força que ells puguin tornar a encapçalar les llistes, perquè a més tenen un aval
Junqueras de més d'un milió de vots a les eleccions del 28 d'abril i Raül Romeva ser el senador més votat a Catalunya. Per tant, per nosaltres estan totalment legitimats, tenen tot l'aval, però sabem ben bé que entremig hi haurà una sentència, però malgrat això, nosaltres creiem fermament que no han comès cap delicte, que són innocents i que estan a la presó només per complir un mandat democràtic i posar unes urnes i permetre votar. Per tant, nosaltres molt contents de que es posa a disposició, jo contenta de, si puc, repetir a la llista de feu juntament en l'Oriol Junqueras i a seguir endavant. Parlarem de la sentència, quina sentència espera Norma Pujol? Perquè això ho tindrem aquí damunt de la taula d'aquí en poques setmanes. Sí, jo crec que en 15 dies, una cosa així, segons hem anat sentint, sortiran les sentències, seran unes sentències realment dures, jo crec que ens faran molt mal, però que este mal l'haurem de convertir en una resposta ciutadana, no? En mobilitzacions, en demostrar una vegada més pacíficament que en altres la nostra via és la de la democràcia, és la del diàleg, és la del debat, i no ho sé com seran aquestes sentències, han pogut tindre filtracions, però no sabem si són certes o no, i per tant esperant i sobretot animant a la gent a fer una resposta de mobilització, tothom al carrer, i una resposta també institucional per estar al costat d'aquestes persones que són innocents i que no han comès cap delicte. Anem a veure les portades de la premsa al dia, que acabem de comentar l'actualitat política avui amb Norma Pujol. Aquesta és la portada del diari de Tarragona. Destaca que només el 17% de la gent de la ciutat de Tarragona beu aigua de l'aixeta. Però anem a veure altres portades. En concret, aquí tenim la de La Vanguardia. Trump va instar a Ucraïna a investigar el seu rival Biden. Les transcripcions de la Casa Blanca confirmen l'acusació de l'impeachment. És el tema principal a la portada del diari del grup Godó. També destaca La Vanguardia amb aquesta foto tan espectacular com preocupant, que la crescuda dels mars s'accelera. Una notícia d'aquesta crisi climàtica que ja ningú pot negar. La fosa de les glaceres amenaça 680 milions de persones. I aquí veiem aquesta imatge d'Alaska que han hagut de resituar-se per sobreviure a la pujada del nivell del mar. Ja ningú pot negar que hi ha canvi climàtic, que hi ha una emergència, una crisi climàtica mundial i que cal fer alguna cosa per frenar-ho, no? Sí, mira, justament la meva única intervenció al faristol del Congrés va ser per parlar, lamentablement, de les inundacions i dels incendis, i allí vaig argumentar que, evidentment, estem en una crisi climàtica i el que hem de fer és posar-nos les piles ja per treballar més en la prevenció. I, evidentment, estem en una situació de crisi, d'emergència, i tots plegats ens hem de posar les piles. Per evitar desastres com l'incendi de la Ribera d'Ebre, no? És l'exemple que vas posar al faristol del Congrés. Sí. La Vanguardia també destaca que JxCat i Esquerra demanen la retirada de Catalunya de la Guàrdia Civil. Torra marca una nova etapa per a l'independentisme després de la sentència, però no concreta el full de ruta amb Esquerra. Però em troba a faltar este full de ruta de la nova etapa després de la sentència. Suposo que primer ha de vindre la sentència i després fixa el full de ruta, però aquesta indefinició preocupa molts sectors de l'independentisme. Sé que preocupa, però també sé de primera mà que s'està treballant en aquesta unitat estratègica que abans parlàvem i, per tant, en un full de ruta i en arribar a consensos i aproximar-nos tots cada vegada més en la idea del que s'ha de fer a partir de la sentència. S'està treballant, s'està parlant, s'estan fent moltes reunions i estic segura que l'independentisme, quan serà l'hora de demostrar teixit i múscul tots junts, no hi haurà cap problema per a fer-ho conjuntament tots els partits independentistes. Més portades, el punt avui destaca aquestes paraules de Torra, del president de la Generalitat: mai permetré que ens vinculin al terrorisme. Quim Torra blasma l'intent de criminalitzar l'independentisme i crida a una resposta positiva a la sentència. Ciutadans associa el CDR a la violència d'ETA i el PSC alerta de confrontació si el govern torna a la via unilateral. JxCat, Esquerra i la CUP presenten un text conjunt en què aposten per l'amnistia i per l'exercici de l'autodeterminació.
ahir, de debat de política general al Parlament, i aquí tenim les declaracions, les paraules del president Torra, sobretot després de les detencions de l'altre dia. Molt d'acord amb el president Torra. Les detencions que vam viure fa dos dies són un intent, una vegada més, de fer un relat fals de l'independentisme relacional, no el terrorisme. I nosaltres, una vegada i una altra, demostrarem de que l'independentisme és un moviment pacífic i que això és un fals relat que estan construint, a més comparant-lo amb el terrorisme, una banalització total del que va ser el terrorisme, i em sembla, no diria d'un mal gust, sinó inacceptable que es parli en aquests termes. I també ahir al debat de política general vam veure, no, un partit de color taronja fent unes declaracions, unes acusacions i un relat totalment fals, totalment inventat, i que el que vol fer és provocar por, atemorir a la gent, i es pensen que provocant aquesta por i atemorint-nos, ens aturaran, i no. Nosaltres, quan més repressió tindrem, més resposta ciutadana, més mobilització pacífica i, per tant, més clara i més forta la nostra voluntat de complir en els nostres objectius. Més portades, el periòdico Torra s'entesta en la via de l'opols amb l'Estat, és el titular principal, eludeix qualsevol autocrítica i Esquerra i Junts eviten més fricció abans de la decisió judicial. Només els comuns atenen la crida del president a negociar els pressupostos, el pressupost de la Generalitat. També destaca el periòdic el desafiament fins a última hora amb la pancarta. Ha estat requerit novament el president Torra per a que retira la pancarta a favor dels presos polítics que hi ha al balcó de la Generalitat. L'altre tema, que després també veurem molt desenvolupat a les portades de la premsa de Madrid, és que Errejón es llança amb més país al duel a les urnes amb Iglesias. El candidat pendent de pactes territorials critica al PSOE i a Unidas Podemos pel tracte fallit. Un nou actor en la política espanyola, un nou actor a les esquerres espanyoles, que és el partit d'Errejón, es dirà Más País, i que pot variar també el tauler de joc, no? Sí, pot variar, hem de veure exactament on s'acabarà presentant Más País i com això farà ballar l'intenció de vot, no, de la gent d'esquerres, de l'Estat sobretot, no? L'expectativa i a veure què és el que passa. Més mitjans, anem a veure, l'Ara Torra estén la mà als comuns pels pressupostos. Diu l'Ara que entre comprar el súper més car i el més barat hi ha, entre comprar el súper més car i el més barat hi ha una diferència de 163 euros al mes. I dos temes també destacats aquí a l'Ara: la transcripció deixa Trump en evidència i la pujada del nivell del mar serà més ràpida. L'ONU alerta que al 2100 la crescuda serà 2,1 metres si no s'actua dràsticament. El diari de Girona, que parlàvem, la cistella de la compra, resulta que a les comarques de Girona és un 29% més car que la mitjana espanyola. Al País, els documents revelen que Trump va pressionar el líder ucranià contra Biden i Errejón promet que el seu partit estarà al servei d'un govern progressista. Anem al diari El Mundo. Destaca que Marlaska va esbroncar la Guàrdia Civil després de detenir el CDR. Va reunir els comandaments de l'operació per a retraure'ls que no li donessin totes les dades. Moncloa es va queixar des de Nova York de que Sánchez no sapigués que hi havia explosius. I la foto espera Errejón, que es proclama, va ser proclamat ahir candidat. Entrevisten a Francisco Franco, no al Yayo, sinó al net de Franco, que ha dit que humiliar els morts és de covards. També diu en aquesta entrevista que l'actitud de l'Església els ha produït una gran decepció a la família Franco. És una poca de les poques coses que ha pogut tirar el govern de Sánchez durant aquesta curta legislatura. Sí, l'intent d'exhumar les restes de Franco. Molt curiós que ho faig justament ara. I bé, sense paraules també, entre tot plegat, és un tema que fa vergonya. L'ABC, Errejón assalta el cielo de Iglesias, espera que expressió de assaltar los cielos,
I a la raó, el govern ultima la inhumació de Franco per al dia 21 d'octubre. Per tant, ja té data, volen que sigui dilluns, aprofitant que el Valle de los Caídos està tancat al públic, per a que es faci amb sigil. El jutge del contenciós haurà d'acatar la sentència del Suprem i donar via lliure a l'obra. Foto per a Errejón. Errejón resta com Más País, és el peu de foto que fa la raó. Errejón resta com Más País. No retira la pancarta, l'insumís Torra s'alinea amb el CDR acusats de terrorisme, és el que diu la raó. I Maroto és l'únic senador en 36 anys sense vincles amb Castella i Lleó, que és allò dels paracaigudistes, que això han existit sempre en política espanyola i jo penso que sempre existiran, no? Gent que... dels cuneros, no? Sí, els sí, cuneros, sí. Els polítics que no són de la demarcació per la que es presenten. Fins aquí el repàs a la premsa, fins aquí també la conversa d'avui amb Norma Pujol. Gràcies per vindre a la primera columna, a Canal 21, i fins la propera, bon dia. Un plaer, com sempre, moltes gràcies. Ens parlarem segurament durant la campanya.